Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo tutorial. Estem en història moderna de segon de l'ESO en el tema número 10 que fa referència a l'Europa del segle XVIII. Durant el següent vídeo exposarem i tractarem l'art del barroc europeu juntament amb el peninsular, concretament la pintura arreu del continent i l'arquitectura i l'escultura tant a la península ibèrica com al cas específic del Regne de València. Pel que fa a la pintura barroca, val a dir que presenta una sèrie d'elements comuns que la defineixen com la culminació de la pintura realista i que tot seguit enumerem. Parlem en primer lloc del triomf del color sobre el dibuix, cosa que significa que és el primer qui defineix les formes que s'encreen a través de colors vius i càlids potenciats per l'ús de la pintura a l'oli. Després assistim a la preocupació per la llum i la utilització sistemàtica de la tècnica del clarobscur, a través de la qual un xoc d'ombres modela les formes i s'atorga profunditat i perspectiva a les composicions. Cal fer referència també al realisme, que pretenia representar les coses tal com són, sense cap idealització, i amb models de la vida real i quotidiana. I darrerament hem de comentar les composicions, basades en asimetries, línies ondulades, moviment, escorços, tret que denota en les obres tensió i expressivitat en una recerca de la commoció. Quant a les escoles, repassem aquelles més emblemàtiques a nivell pictòric. Parlem de l'escola italiana, amb un gran desenvolupament. L'iniciador d'aquest corrent fou Michelangelo Merisi da Caravaggio, també conegut com Caravaggio, i inaugura el tenebrisme, un estil que contrastava de manera violenta els fons foscos amb focus de llums artificials. També cal fer referència a l'escola francesa amb un tall molt més acadèmic. L'escola francesa estigué representada per Nicolas Poussin, amb obres cortesanes i classicistes amb cànons i regles estrictes en la composició i el dibuix, que més tard desenvoluparà el neoclassicisme. També aparegueren artistes que desenvoluparen tècniques més naturalistes com l'Enain o la Tour. De la mateixa manera, parlem de l'escola flamenca, que amb la figura de Rubens com a figura més emblemàtica, la seva obra reuneix característiques bàsiques del moviment com el predomini del color sobre el dibuix i la sensualitat de les composicions. També, i en darrera instància, cal parar l'atenció i tindre en compte l'escola holandesa. Sens dubte, és el segle d'or de la pintura holandesa, amb pintors de la talla de Rembrandt o el propi Vermeer, qui esdevingueren l'expressió màxima de la pintura barroca protestant amb imatges pròpies del món burgès del segle XVII i de la societat que l'envoltava. També, tot seguit, fem un petit repàs al barroc espanyol i valencià quant a arquitectura i escultura. En el cas de l'arquitectura, l'estètica barroca connecta amb el gust popular, és a dir, s'incorporaren a les catedrals i capelles espectaculars façanes o es desenvolupa una arquitectura civil a base d'obres públiques com places majors, ajuntaments o palaus i jardins. Alguns exemples són la plaça major de Madrid, la façana que la tenim a la nostra esquerra de la catedral de Santiago, la de l'Obradoiro, o les façanes de la catedral de València o la de Santa Maria d'Alacant. Quant a escultura, el domini de la temàtica religiosa conforma allò que anomenem com imatgeria. En efecte, escultures policromades tallades en fusta de gran dramatisme amb autors de la talla de Gregorio Fernández, Alonso Cano, Pedro Mena o Ignacio Vergara, aquest últim valencià. Bé, fins així el nostre videotutorial d'avui. Espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe.